Però tant jo com el Sergi recordarem sempre, no?, el primer hipopòtamo que ens va sortir enmig del riu, i anàvem baixant tots dos per un lloc bastant estret, i res, de cop i volta, a 50 metres, un hipopòtamo treu el cap, i vamos, cames, braços, ajudeu-me, no?, en aquest cas, parar, collonits total, què fem? Passem, no passem? Vull dir, va ser una vivència veritablement forta, no? Després te'ls vas trobant a mesura que vas baixant, t'hi vas acostumant, i al final quasi no els hi fas cas, no? Sabíem el que havíem de fer, sabíem com t'has de portar, però el primer cop, veritablement, m'impressiona. El riu té una idiosincràsia pròpia, no? I quan diguem del riu, parlem del riu d'Aigües Braves. El que passa que l'Omo, les Aigües Braves, és un mes a mes, no? Vull dir, sobretot en el primer tram, és un riu en el que s'hi suma, doncs, hipopòtamos, s'hi suma cocodrilos, s'hi suma, doncs, estar superdesolat, en una zona que si tens qualsevol problema t'has d'espavilar per tu mateix. Els accessos no és que siguin difícils, sinó que són impossibles. Entres un lloc i has de sortir un altre. Tot això fa que el riu tingui unes característiques, doncs, d'autèntica aventura, no?, a nivell, no tan sols a nivell fluvial, sinó, diguéssim, a nivell global, no? És un riu, doncs, que no és un riu d'aquests comercials que hi van cada any expedicions, sinó que és un riu que es fa molt de tant en tant i són comptada la gent que l'ha baixat. Va costar molt la recerca d'informació, però un cop la vam tindre, doncs vam decidir que la millor manera d'afrontar el repte era mitjançant un catarraf. Un catarraf és una embarcació pneumàtica tipus RAF, però molt més versàtil, tens moltes més possibilitats en quant a riu, i una canoa. He tingut la sort de veure moltes tribus, no?, a Àfrica, i veritablement que a finals del segle XX doncs, sorprenguin de veure una cara blanca i que tinguin tan arraigat, doncs, tots els seus costums i la seva manera de viure en els temps és algo molt sorprenent, no? A mesura que anàvem navegant, anàvem dormint als campaments i hi havia campaments, doncs, que coincidíem amb zones de Mursi, però sí que durant aquests 4 o 5 dies que vam estar convivint amb ells, doncs perceps moltes coses, no? Primer de tot, el primer que et xoca és la seva imatge física, no? Vull dir, són una gent que els agrada donar la nota. Hi ha des de les dones fins als homes, no? Tenen unes peculiaritats, doncs, es veuen. Abans d'arribar a aparcar la barca a la vorera, sabies que aquell poblat hi havia els mursis. Vull dir, el mateix plat ja és un tema que bueno, es podia dir moltes coses de què ve, però que és un tema que a nosaltres ens sorprèn moltíssim, no? A pesar de tot aquest tipus de tribus, i els mursis no són diferents amb això, no? La curiositat per veure tot el que portàvem, la curiositat per veure què menjàvem, vull dir, tot els sorprèn i estan a nosaltres, vull dir, com si fóssim, doncs, d'un altre planeta, no? Per nosaltres ells ho són i nosaltres ho som per ells, no? Això és una relació sempre mútua, però molt càlida, vull dir, van ser gent que ens vam rebre, vull dir, la relació, a pesar de que a nivell llenguatge no ens enteníem, tot era a través de mímica, doncs la relació era bastant efectiva, vull dir, hi havia ganes de connectar, hi havia ganes de compartir coses, i el tracte que vam rebre, doncs, no va ser pas hostilitat, sinó tot el contrari. Home, jo recomanaria a tothom. Veritablement, com a aventura i com a vivència, és un dels millors llocs, no?, del planeta. Però el més dur són les mosques. Vull dir, les mosques sense de l'Omo seran veritablement inolvidables. Ens vam endur un gran record de les mosques.